Set companyies de teatre amateur de Tarragona, poc més de la meitat que en passades edicions, tornaran a omplir de dramaturgia la 27a edició de la Mostra de Teatre Jove de Tarragona. D'aquesta manera, tot i la pandèmia, la ciutat continua apostant pel talent jove a través de diverses produccions de producció pròpia i que combinen textos també propis amb la posada en escena d'obres d'altres dramaturgs. Des de l'àrea de joventut del Consistori tarragoní es destaca el caràcter referent del certamen a tot Catalunya i refermen l'aposta per la cultura segura, tot i les circumstàncies. Lo fácil, como digo, hubiera sido no hacerla. Sin embargo, se hace en otoño, se hace gracias al compromiso de las compañías de teatro jóvenes de Tarragona, gente muy comprometida que se ha preocupado porque esto salga adelante y que además ha seguido haciendo teatro durante el confinamiento de cara a promocionar las actividades culturales juveniles. Unes companyies que han hagut de treballar de manera molt diferent per poder portar el seu treball a l'escenari en aquesta edició. En aquest sentit, el descens del nombre d'aquestes es deu a que algunes companyies embarcades en centres escolars no han pogut desenvolupar la seva tasca a causa de les restriccions imposades per la pandèmia. La gent té ganes de teatre, la gent té ganes de cultura. Nosaltres hem demostrat, no nosaltres Histioni, sinó la Mostra de Teatre Jove i tots els grups que la formen, ja hem demostrat i volem continuar demostrant que el teatre és segur, que la cultura és segura. I en aquest sentit agraïm a l'Ajuntament de Tarragona que aposti clarament per un festival com és la Mostra de Teatre Jove, que ja és indispensable per tots nosaltres. Per poder arribar a més públic, la mostra abandona el Teatre Metropol per instal·lar-se al Tarragona, com ja va fer fa 2 anys, quan va celebrar la seva 25a edició.